Nosaltres sempre hem iniciat això amb algunes qüestions que ens hem plantejat a Òmnium Cultural en aquests debats. Primer, la preocupació general, que és una pregunta òbvia, sobre l'abstencionisme en les eleccions europees. És a dir, com mobilitzar perquè la gent tingui sensibilitat a nivell de l'electorat sobre la importància del Parlament Europeu. Des d'aquest punt de vista, hi ha una altra qüestió que, lligada amb aquesta, que ens hem plantejat més d'una vegada, és fins a quin punt el fet de que Catalunya fos una circumscripció electoral europea, això facilitaria les coses. I quines possibilitats hi ha, com en altres països passa, com altres estats europeus, en què les circumscripcions electorals no coincideixen amb l'estat, sinó que hi ha subterritoris que són circumscripció electoral a nivell d'Europa. Què es pot fer per aconseguir això? Una tercera qüestió és, perquè no podia ser d'altra manera tractant-se d'Òmnium Cultural, és què es pot fer més per el reconeixement de la llengua catalana com a llengua de la Unió Europea. Catalunya no té encara un estat. Per tant, no tenim ni comissaris ni ministres que donguin defensa, que defensin directament els nostres interessos. Només tenim el Parlament Europeu com a única institució on visualitzar-nos. Els catalans hauríem de votar el doble que altres territoris per tenir un plus de diputats que siguessin efectius en la defensa dels interessos locals catalans. I això ho hem d'explicar porta per porta, persona per persona, perquè ens juguem moltíssim el dia 7 de juny. Així com l'any 2004, primer queda el PSOE i després queda el PP, i després venen els partits Convergència i Esquerra, amb quina força moral podrem alçar la veu en defensa del català al Parlament Europeu? Pel que fa a la circumscripció electoral, bé, França, la centralista França, ha regionalitzat les eleccions europees aquest any 2009 per visualitzar, per fer més fàcil a territoris petits identificar amb la cara els eurodiputats, per donar més proximitat. Això ho ha fet Sarkozy. I en canvi, des de fa 20 anys que Convergència i Unió demana això al Parlament de Madrid, Partit Popular, Partit Socialista Obrer Espanyol i Partit Socialista de Catalunya s'hi han oposat sistemàticament. Però des d'aquest punt de vista, nosaltres seguirem insistint. Si Catalunya fos una circumscripció electoral, li tocarien 8 dels 50 diputats, que això és el percentatge de població, i en canvi ara, si l'Oriol Junqueras no surt i el Raül Romeva no surt, serem 3 o 4 eurodiputats catalans. Per tant, la circumscripció única ens penalitza, com a catalans, tenim menys capacitat de defensar-nos, de defensar els nostres interessos activament. Jo, en aquesta precampanya, que ha sigut intensa, que hem visitat pràcticament totes les comarques, la meva experiència, li deia abans el Jordi Porta, he descobert Catalunya des d'una mirada nova. He descobert la Catalunya que ja depèn de Brussel·les. A cada comarca trobes treballadors, empresaris, sectors econòmics que depenen més de Brussel·les que de Madrid o de Catalunya. Vas al Delta de l'Ebre i hi ha els arrossaires que depenen de les subvencions agroambientals que s'han de discutir en el 2012-2013. I et diuen, noi, mòbil i correu electrònic, perquè aquí hem d'estar al cas. I vas al Penedès i et trobes productors de vi i cava que et diuen, potser l'any que ve ens forçaran a barrejar vins blancs i negres, telèfon mòbil i correu electrònic, que això hem d'estar al cas. I te'n vas a Osona, segona excursió d'Europa, 8 empreses que facturen més de 150 milions, sense cap ajut públic de ningú, van com una moto, invertint en fons propis, creant riquesa l'any 2009, i que també depenen directament de les mesures que es prenen al Parlament Europeu en matèria d'agricultura. Per tant, des d'aquest punt de vista, comarca per comarca, he descobert la Catalunya que ja penja d'Europa. Mirar comarca per comarca, que sempre hi havia anat abans, però ara pensant, escolta, noi, d'aquí 2 anys, d'aquí 3 anys, d'aquí 4 anys, ha d'estar el cas. Hem de ser presents per defensar interessos locals catalans.